Cursa tèxtil! Saps què és la cursa tèxtil? En l'Escola Sagrat Cor Esclava Sant Rambla Catalunya 83 estem fent una cursa tèxtil. És una cursa en la qual es porta roba per ser més sostenibles i reciclar els tèxtils. La cursa tèxtil ha començat el 3 d'octubre i acaba el dijous 26 d'octubre. Com podem ajudar? Podeu recollir els tèxtils com samarretes, pantalons, sabates, motxilles, etc. Tot ha d'estar en bon estat i netejada. El contenidor estarà a la recepció. Recorda, cal portar la roba en una bossa. Cada dijous, Solidança passa per l'escola a recollir els tèxtils. Us demanem que ens ajudeu. D'aquesta manera contribuiràs al reciclatge dels tèxtils. Podeu portar qualsevol tipus de tèxtils. Participeu! Entra a textilreis.es/cat per saber més de la cursa.